Guillem era un antiracista, un antifeixista i un independentista. I Guillem no tenia por a res ni a ningú. Conten, i això està en el sumari, que si n'hi havia un que va escoltar la conversa de que se n'anaven a Montanejos. El localitzen i en aquest moment que està localitzat, en la plaça del poble on està la festa i estan tots allí, un dels amics diu: estan ahí els nazis de Marxalenes. I és quan s'assustaren perquè ja anaven un grup de nazis a per ells. El meu fill els aparta tots i se queda cara al Cuevas a plantar-li cara, i és quan el rodejaren i n'hi hagué una brega, no pogué escapar i li pega la navalla al cor. El varen matar gent d'extrema dreta. Ells que eren cantant Cara al Sol i Viva Franco i Arriba Espanya, després de l'assassinat, una vegada en terra, mort, i a ells s'ha enfonsat el món per a nosaltres fins avui. Volia convidar a tota la dreta que no ha sigut capaç de donar-nos el condol a nosaltres, que se'l donen als pares dels assassins, perquè nosaltres tenim un fill mort que viurà per a sempre. Però ells, desgraciadament i segurament sense saber-ho, engendraren fa 20 o 22 anys i donaren vida a la mort. Res més. Pedro Cuevas, l'únic condemnat per l'assassinat de Guillem Agulló, va complir només 4 anys de presó. No es va voler tenir mai en compte l'agreujant de crim d'odi i es va voler presentar com una baralla entre joves, que va acabar amb un lamentable resultat. El periple de Cuevas amb l'extrema dreta ha continuat. L'any 2007 es va presentar a les llistes d'Alianza Nacional a l'alcaldia de Chiva. Un any després va ser detingut en l'operació Panzer. La mentalitat espanyolista d'aquesta gent és tan perillosa i tan criminal que es dedica a liquidar tot aquell que no pensa com ell. I això és la meva lluita al final. La mentalitat que el Cuevas té i com ell tots els seus companys són mentalitats d'exclusió i d'eliminació de l'adversari. La memòria de Guillem Agulló és ben viva a Burjassot, el seu poble natal. El compromís de l'alcalde Jordi Sebastià ha fet que el consistori hagi estat present en l'acusació particular i en les plataformes contra la impunitat. Però els insults i les amenaces a la família del Guillem continuen 21 anys després de la seva mort. Cada cert temps venen alguns, ho embruten, fan pintades insultants contra Guillem... Això és els 4 rius de sang que representa la mort de Guillem, amb les 4 barres que surt del cim de la muntanya i ells li claven el blau i fiquen Reino de València i embruten les parets. No poden suportar que este mural estiga sempre net, tenen que vindre a embrutar-lo. 20 anys després, continuen fent pintades de Guillem Jódete. Són molt bèsties. A dir Guillem mort i ben mort, després de tants anys d'haver-lo mort, és molt bèstia que això ho diga la gent. I ho diu la gent d'extrema dreta. Cada vegada que diuen això, mos maten una altra vegada, Guillem. Però, afortunadament, hi ha molta més gent que recupera la memòria de Guillem per a avançar cap al futur. I n'hi ha molta més gent que està disposada a no consentir que aquestes coses passen. Concert de comiat del grup valencià Obrim Pas. La seva música ha ajudat a difondre la memòria de Guillem Agulló i, de passada, a reparar i alleugerir el dolor de la família. Sou part de la nostra resistència, perquè era dur mantindre la nostra posició en solitari. Aparegueu vosaltres i ja no tinguérem por. Moltes vegades a l'eixida de l'institut estaven els feixistes a esperar-nos a la porta per divertir-se una miqueta. Aquell any 93, quan vam començar, ens van furtar, ens van arrebatar al Guillem Agulló.
estem disposats a guanyar el futur. Va per tu, Guillem, i va per tots vosaltres. Endavant, fins la victòria!